Una pregunta de Carmen Pérez, de Catalunya Press. Sí, tenia diverses preguntes. Alguns companys han preguntat per al tema si estava relacionat la negociació amb Esquerra del tema dels pressupostos a Madrid. Però jo no sé si és casualitat o no que el dia després de les eleccions andaluses s'hi hagi manifestat que hi havia un acord amb Esquerra i bueno, hi ha un acord amb Esquerra. I segon, també el tema de la zona franca, també s'ha dit que era una petició, sembla ser d'Esquerra, que volien Generalitat i Ajuntament tenir el 55%. I vostè ha dit ara que era perquè l'Ajuntament de Barcelona queria tenir més incidència amb el Consorci. L'Ajuntament de Barcelona forma part del Consorci. Davant del Consorci està el Pere Navarro, socialista, una persona dialogant i, segons tenim entesos, parla molt amb l'alcalde de Barcelona, hi ha bona relació, hi ha incidència. Tot això és casualitat o s'ha donat després de les eleccions andaluses? I després vostè ha parlat de l'acord amb els comuns que han demanat més coses, que és el tema de l'habitatge i el tema de la mobilitat. En el tema de la mobilitat vostè ha parlat del tema del tren que va de l'aeroport que podria arribar fins als Vallesos. Han calculat el cost que podria tenir això? I en el tema de l'habitatge, els comuns sempre parlen del tema de l'habitatge, que ha de ser per la gent que té menys recursos i tal. Hi ha un pla que hi ha molts habitatges i molt habitatge social, però en el tema d'habitatge social hi ha tot un seguit de modalitats i alguns d'aquests que els diu habitatge social, un pis de 2 habitacions pot arribar gairebé a 300.000 euros, que no està a l'abast de qualsevol família. S'han plantejat també el tema dels preus d'habitatge social perquè la gent que tingui més recursos puguin accedir a ells? Primera qüestió. L'acord ha arribat quan ha arribat, no hi ha més. Avui el que vol el govern és celebrar precisament l'existència d'aquest acord i la possibilitat de tenir uns pressupostos per fer avançar Catalunya, i de debò que darrere l'acord pressupostari o els diferents acords que es puguin arribar a la bilateral Govern de la Generalitat, Govern d'Espanya, no hi ha cap altra voluntat que avançar o en l'àmbit competencial o en l'àmbit de la incidència en diferents organismes. Per tant, no hi ha cap altra voluntat que aquesta d'avançar. On hem determinat, detectat, i pot haver coincidències efectivament amb Esquerra Republicana, que calia avançar, ho hem fet. Ho vàrem iniciar en l'àmbit de Rodalies, conjuntament amb Esquerra Republicana, i ara ho fem en d'altres àmbits que demà es tractaran en aquesta bilateral. I com dic, en l'ordre del dia de la bilateral hi van acords i ordre del dia que ja han estat treballats i, per tant, treballats pels equips dels diferents ministeris i també dels departaments de la Generalitat. No hi ha res més que això. Voluntat d'avançar en l'àmbit competencial, voluntat d'avançar en la incidència del Govern de la Generalitat, en el nostre cas, en organismes on es prenen decisions que afecten directament a la nostra economia o la nostra mobilitat. No hi ha res més que això. No hi ha res més que això. Respecte a l'actualització, no hi ha un cost en aquests moments determinat. En qualsevol cas, si avancem en aquest àmbit, donarem compte, igual que ho hem fet amb la línia orbital ferroviària, de la inversió necessària per assolir-ho. I en l'habitatge social, totes les polítiques que estem fent des del govern en aquests moments és habitatge assequible i de lloguer. Per tant, la compra-venda, que és el que vostè apuntava, en tot cas seria per habitatge de protecció oficial de compra-venda, que no estaria en aquests imports, està absolutament regulat. I, per tant, jo entenc que vostè m'estava parlant de compra-venda en el mercat lliure. Això no té una regulació per part del govern. El govern està fent polítiques de lloguer assequible a l'àmbit d'aquest pla 50.000 i 214.000
I hi ha també opcions de compra-venda d'HPO, de promocions d'HPO a Catalunya, que estan totalment regulades. Per tant, això és el que en aquests moments està centrat el govern. L'habitatge social, no assequible al social, és el que hem previst en un 10% del Pla 50.000. Un 10% del Pla 50.000 serà habitatge social. I aquí hi ha el fons social dels ajuntaments, aquest 10%, en aquests moments tenim a l'entorn d'un 3.500 habitatges de l'àmbit social. Incorporarem el 10% del Pla 50.000 i llavors hi ha les entitats del tercer sector que a través del tanteig i retracte també adquireixen pisos per l'àmbit social. Aquest seria una miqueta el mapa de polítiques d'habitatge que s'està desplegant en aquests moments, propi i concertat amb l'àmbit del tercer sector. No hi ha més preguntes.